Bé, bon dia, evidentment, a totes i a tots. Moltíssimes gràcies als organitzadors, amics del país, per donar-nos aquest espai d'una certa reflexió, d'una certa pausa. Ja sabeu que enmig d'aquesta campanya electoral trepidant, totes ho són, però a més jo tinc la sensació que aquesta campanya electoral no va començar fa 15 dies. Crec que aquesta campanya electoral, com a mínim, va començar en la negociació dels pressupostos i, si més no, el 13 de març, quan es van votar i quan es van convocar les eleccions. Per tant, crec que es va poder aturar-se i mirar una mica, aixecant la mirada a quins són els reptes que tenim com a país. I, evidentment, també moltíssimes gràcies, Jaume, per la teua presentació, per la teua amistat i també perquè aquest país està millor ara que fa un temps i en bona mesura crec que també és responsabilitat teua. Jo crec que és inconcebible parlar de la desjudicialització del conflicte polític entre Catalunya i Espanya sense citar la figura del Jaume Asens. I a més sempre fent-ho des dels principis, no pensant si aquest és dels meus o no ho és, sinó des d'aquest principi moral, aquest principi ètic de la justícia. Jo crec que és una persona que, si per alguna cosa es caracteritza, és precisament per sempre defensar les causes que són justes, independentment de si et toquen a tu o als teus o no. I, per tant, des d'aquests valors universals que ens fan millors. Fa 3 anys va ser el Jaume qui va plantejar el full de ruta per la desjudicialització del nostre país. Alguns ens titjaven d'il·lusos. El Jaume parlava d'indults, eliminació del delicte de sedició i també amnistia. I hem vist com 3 anys més tard aquest ha estat el full de ruta que s'ha acabat seguint. I crec que és important entendre que això, evidentment, jo crec que sí que i vull posar en valor el paper del Jaume Asens, però crec que ho hem d'entendre com una victòria de totes i de tots. Crec que s'ha d'entendre com una victòria de Catalunya. I a més, crec que també és important, s'ha d'entendre com que és una victòria dels independentistes i dels no independentistes. Jo crec que és una victòria de tots aquells que volem fer política en majúscules, política mirant al futur i, sobretot, no des de la venjança i l'odi i la crispació en la que estan instal·lats alguns. I nosaltres què diem? Molt bé, la desjudicialització era imprescindible, però no ens podem quedar aquí aturades. Necessitem poder seguir avançant. I cap a on pensem nosaltres que ara mateix se donen les condicions per seguir avançant? En primer lloc, cap al reconeixement nacional de Catalunya, evidentment també, i després entraré una mica més, en un nou acord del sistema, en un nou acord de finançament que ha de ser just i ha de ser solidari, en el traspàs definitiu de Rodalies, que és el tren de la gent treballadora del nostre país, que és cert que s'està invertint en la millora de les Rodalies com mai s'havia fet fins ara, però que el grau d'infrafinançament i de desgavell que ha arrossegat les Rodalies des de fa tants anys, necessitem encara més recursos i, sobretot, més celeritat. Necessitem també avançar en el traspàs de la gestió dels ports i dels aeroports, i entendreu que no volem la gestió de l'aeroport per ampliar-lo. I també protegir i impulsar el català. I si dic una frase sobre el català, sí que voldria dir, mireu, la immersió lingüística, i a més jo que no soc filla de la immersió lingüística entenc encara més la importància de la immersió lingüística perquè vaig patir els atacs de la llengua quan jo vivia a València i d'alguna manera també ho exposava així el Jaume. Jo crec que l'escola catalana té molts reptes, però un repte no és canviar la immersió lingüística de les escoles. La immersió lingüística dels centres educatius s'ha de protegir i, per tant, crec que és important deixar-nos d'ocurrències, de trilingüismes o de dobles xarxes com plantegen uns o altres. Perquè, a més, també vull dir-ho, evidentment hem de parlar més i millor anglès, però si mirem jocs com, per exemple, la Comunitat de Madrid, on sí que s'estaven fent matèries troncals en anglès, ha sigut un autèntic desastre. O sigui, el fracàs educatiu és notori i ara estan desfent passos. Per tant, evidentment que hem d'aprendre més i millor anglès. Jo crec que és una assignatura que tenim pendents molts al nostre país, però això no pot anar en detriment ni en contra de la immersió lingüística. I, per tant, com deia, aquest nosaltres pensem que és el full de ruta en el que s'ha de seguir i que estem en condicions ara mateix com a país per poder seguir avançant, sobretot perquè
feia molt de temps que a Catalunya no teníem avanços, no teníem victòries, no teníem conquestes. I, per tant, nosaltres pensem que és el moment de seguir aprofundint en el nostre autogovern. Estic parlant de tindre més sobirania per cuidar més i millor a la nostra gent. Aquest és sempre l'objectiu, cuidar més i millor a la nostra gent. I per això necessitem més recursos. I, per tant, aquests avanços ens havien de permetre que el nostre país recupere d'una vegada per totes el lideratge que sí que ha tingut en altres moments, que s'ha anat perdent. I si parlem del sistema de finançament, doncs hem vist com ha hagut altres territoris de l'Estat que han anat agafant el lideratge en detriment de Catalunya, mentre el govern de la Generalitat ha arribat fins i tot a fer deixadesa de funcions en aquest sentit. Mireu, el 2022 ja era president per Aragonès. Jo mateixa vaig fer una conferència al Col·legi de Periodistes on vam presentar quina era la proposta de la reforma del sistema de finançament per Catalunya que fèiem els comuns. S'ho van plantejar també a Esquerra Republicana. I Esquerra Republicana i el senyor Aragonès van decidir mirar cap a un altre lloc, no ho van prioritzar i, de fet, hem hagut de veure que s'han convocat unes eleccions perquè ara ens presenten quin és el seu model per reformar el sistema de finançament. Nosaltres què dèiem? I a més ho seguim mantenint. Evidentment, Catalunya necessita una hisenda pròpia i solidària que ens doni més autonomia fiscal, que ens doni autonomia fiscal a Catalunya, on s'ha de complir, per un costat, el principi de fraternitat, com dic, solidaritat amb els altres territoris, però és imprescindible respectar el principi d'ordinalitat. Per nosaltres aquesta també és la clau. Al poc de jo haver presentat la nostra proposta, la proposta dels comuns pel que fa a la reforma del sistema de finançament, vam veure com el Ministeri d'Hisenda sí que va començar a obrir el debat sobre el nou model de finançament que, com sabeu, a més, és que està caducat des del 2014, és a dir, que porta més de 10 anys caducats. I quina va ser la proposta que va fer arribar el Ministeri d'Hisenda? Doncs era una proposta que era clarament insuficient i que a més era contrària als interessos dels catalans i de les catalanes, i després ja m'aturaré una mica més. A partir d'ahí, què va passar? Doncs que n'hi havia moltes comunitats autònomes que tenien la feina feta, que estaven treballant no només la seva proposta, sinó també les aliances amb altres territoris de l'Estat per anar a negociar amb el govern de l'Estat, i veiem a una Catalunya aïllada, sense teixir aliances i sense tindre una proposta clara de quin era el seu model i què era el que necessitàvem. I per això veiem, per un costat, a Galícia i altres territoris, que són els que estan menys poblats, que s'organitzaven, per un costat. Per un altre costat, veiem com territoris amb qui nosaltres podem tindre moltes semblances, com per exemple les Illes Balears o el País Valencià, doncs estaven assumint un lideratge, perquè a més feia molt de temps que venien treballant en la seva proposta, un lideratge que en altres moments havia exercit Catalunya, i el que vam veure és que en aquells moments era el conseller d'Economia, el senyor Jaume Giró, i què va fer? Doncs va fer unes al·legacions a la proposta del Ministeri d'Hisenda a última hora, corrents, i que ens vam assabentar a través dels mitjans de comunicació. I nosaltres ens hem passat els últims 2 anys interpel·lant al president Aragonès per veure quin era el model que pensava que era necessari per Catalunya, sobretot perquè al nostre entendre la proposta de finançament per Catalunya no pot ser una proposta de partit, ha de ser una proposta de país. I en aquest sentit necessitem que estiga treballada, acordada, dialogada entre les diferents forces catalanistes, perquè necessitem que funcione, que estiguem totes d'acord i que totes, sobretot, siguem capaces de defensar-la. Perquè primer hem de treballar la nostra proposta i després s'ha d'anar a negociar de manera bilateral amb el govern de l'Estat. I per això és clau que sigui una proposta de país i no sigui una proposta de partit. M'heu sentit moltes vegades demanar-li a Aragonès que reunís la taula de partits per parlar d'aquest tema. També nosaltres vam demanar la creació d'un grup de treball al Parlament de Catalunya per parlar de la reforma del sistema de finançament i sempre ens han dit que no. I jo, per tant, ara, encara que pense que el president i que Esquerra Republicana arriba tard, sí que és cert que celebre que d'una vegada per totes hagi assumit que és necessari abordar aquest debat, perquè quan parlem de reforma del sistema de finançament el més important és que entenguem que estem parlant de recursos que Catalunya necessita per poder cuidar més i millor a la seva gent. I sobretot perquè és l'hora de sortir del racó, de recuperar els grans consensos que tenim com a país, i és l'hora que Catalunya torni a guanyar i que recupere també el seu lideratge intern, però també davant la resta de l'Estat.
Mireu, per què el sistema actual no és bo per Catalunya? Doncs fins ara què hem tingut? Doncs el que ha imperat ha sigut un finançament vist des d'una òptica de centralisme, un centralisme que era centrifugador de drets i de llibertats. Aquesta va ser la tasca, entre d'altres, del govern de Mariano Rajoy. Estàvem parlant de retallar, descentralitzar i d'ofegar-nos econòmicament. I d'aquest model, evidentment, d'aquest procés, qui surt beneficiat? Doncs el Madrid ayusista. El Madrid ayusista com a refugi de les grans fortunes parasitàries i també del dúmping fiscal que estan practicant certs territoris del Partit Popular en contra de la resta de comunitats. I, per tant, és evident que ara el govern de l'Estat sí que ha entès i ha assumit la necessitat d'obrir el debat del finançament i, sobretot, és important que el proper model deixi de tindre a Madrid com a pou de recursos per passar a ser un model descentralitzat i un model que siga garantia de recursos per a totes i per a tots. I en aquest sentit, el criteri de la població ajustada s'ha de calcular només en base a criteris demogràfics. Per què? M'explique. Doncs perquè si s'imposa tant la ponderació territorial com la social, no s'acabaria respectant, que és el que passa ara també amb els mecanismes d'anivellament, el principi d'ordinalitat, que és fonamental per territoris com el nostre, ja que cal tindre en compte el pes demogràfic real que té Catalunya dins d'Espanya, el cost de la vida o la paritat de poder adquisitiu. I d'altra banda, crec que també és important que fixem que quan nosaltres anem a negociar el nostre model amb l'Estat serà, i volem que sigui, i defensem, que siga una relació i una negociació bilateral. Perquè el que estem veient també, entre altres coses, és que la negociació multilateral no és funcional. I no és funcional perquè si l'Estat es concedeix el paper de mediador, acaba generant una falsa idea sobre que els problemes del finançament autonòmic tenen a veure sobre la competició entre comunitats autònomes. I aquí és quan entra encara amb més força la competició fiscal entre autonomies, que només s'acaba en el moment, com dic, en què s'instaura un terra fiscal comú. Així doncs, davant d'aquesta realitat, nosaltres què diem? Doncs hem fet un pas, posem damunt la taula els elements que creiem que han de vehicular l'alternativa pel finançament, insisteixo, proposta de país i no proposta de partit, i que a més ha d'estar basada en la descentralització, en la solidaritat i en l'ordinalitat. Per tant, quins són els objectius que nosaltres volem que estiguen en el focus i en les energies de l'acció que volem prendre? Doncs, per un costat, acabar amb l'infrafinançament dels serveis públics que pateix Catalunya. Segon, com deia, respectar l'ordinalitat i la solidaritat. I quan parle d'ordinalitat m'estic referint a evitar que els territoris que més aporten no queden per darrere en els recursos disponibles per a habitants d'altres territoris, que potser abans no ho he comentat. Com a principi general, evidentment, incrementar els recursos gestionats per Catalunya. Pensem que ara mateix només el 13% dels recursos tributaris són gestionats per Catalunya. Això és que és un percentatge, deixeu-me que ho digui així, ridícul. Evidentment, també necessitem avançar en transparència, perquè acaben havent tants fons que acaben no només distorsionant, sinó també opacant realment quines són les necessitats i què és el que s'aporta i, per tant, també desenvolupar, evidentment, plenament l'Agència Tributària de Catalunya. La nostra proposta és aquesta i, sobretot, també vull insistir en una idea. Per nosaltres, la nostra proposta és un punt de partida. Perquè, si com estic dient, evidentment, per nosaltres ha de ser una proposta de país i no de partit, no tindria sentit que nosaltres arribem a una negociació amb les files tancades. És a dir, per nosaltres és un punt per iniciar el debat que se necessita a Catalunya. I, per tant, com dic, ha de ser treballada per totes les forces catalanistes i, a més, ha d'incloure dos pilars fonamentals. El primer és el terra fiscal que comentava. Estem veient que ha d'establir un terra fiscal en impostos com successions o com patrimoni per acabar amb la competència deslleial que estem veient en comunitats principalment governades pel Partit Popular, ja siga Madrid, ja siga Andalusia, que mentre s'estan eliminant impostos, com pot ser successions, estan acomiadant a 6.000 o a 8.000 professionals sanitaris. Això és el que està passant, perquè sí que m'agradaria insistir. Les rebaixes d'impostos d'avui són les retallades de demà
I la segona cosa que volia plantejar, basar la proposta de finançament en el criteri de població pura, com ha reclamat, a més, Catalunya històricament, excloent tots aquells elements que, malgrat dir-se de correcció, el que acaben generant és una distorsió del sistema. I per fer tot això, què és el que plantejàvem nosaltres el 2022 quan vam presentar la nostra proposta? Doncs que en el País Valencià i en les Illes Balears teníem aliades, perquè també pateixen l'infrafinançament històric. Però què ha passat? Doncs que en 2 anys han hagut unes eleccions pel mig, que ja no tenim governs progressistes ni a les Illes Balears ni al País Valencià i que, evidentment, amb governs del Partit Popular i de Vox encara es complica la relació. I veurem també quin és el model de reforma del sistema de finançament que ells reclamen. I per això, i veient que ens hem quedat d'alguna manera aïllades, si mirem qui està governant la resta de territoris de l'Estat, és més important que mai teixir una aliança a la interna, teixir una aliança entre les diferents forces catalanistes. I deixeu-me també, per anar acabant, un últim apunt, però que no és menys important. La reforma del sistema de finançament també ha de ser l'expressió de l'apoderament local, de la compensació a la ingent tasca del municipalisme en la protecció de la ciutadania i també com a institució democràtica. Per què? Doncs perquè hem de mirar i reconèixer que els nostres ajuntaments, que els nostres municipis també arrosseguen un problema greu d'infrafinançament i que són la primera trinxera que atén a la ciutadania, que quan la gent té problemes, qui és la primera instància que atén? Són els ajuntaments. I si mirem també què va passar durant la pandèmia, van ser els primers que van acabar assumint competències que ni tan sols els tocaven. Per tant, necessitem també reforçar els recursos i fer justícia. Al final estem parlant de fer justícia amb els ajuntaments, amb els municipis. I, per tant, tenim un problema, com dic, de finançament amb 2 dimensions. La primera té a veure amb la insuficiència de recursos. La participació local en la despesa pública general segueix al voltant d'un 15%, molt per sota d'altres països del nostre entorn. I la segona té a veure amb una estructura fiscal que és rígida i que té marges d'autonomia reduïts. Per tant, el nou escenari hauria de ser el d'afrontar la superació d'aquestes limitacions municipals. I, per tant, l'objectiu, el repte, és l'ampliació del volum de recursos per guanyar capacitat i també la participació local directa en els grans impostos. Els governs locals estan prestant, com deia, serveis que són essencials i requereixen, sobretot, un sistema de finançament estable. Nosaltres vam presentar aquesta legislatura, tinc aquí el Joan Carles Gallego, vam registrar una proposició de llei per canviar, per millorar, per enfortir les finances locals. Vam veure que no va prosperar, altres grups de la cambra no li van donar suport, però nosaltres pensem que és una situació d'injustícia i que és un dels grans reptes pendents que tenim, no només el finançament autonòmic, sinó també el finançament local. I acabe. La conclusió és clara. Estem parlant de disposar de més recursos econòmics, dels recursos econòmics, en definitiva, que generem com a país per poder atendre millor les polítiques socials i econòmiques. Fer-ho des del principi de solidaritat, però també d'ordinalitat, com dic, i que ens permeti sostindre tots els serveis que tenim com a país i, sobretot, nosaltres tenim, com dic, l'objectiu molt clar, més recursos per fer més polítiques socials. I sabeu que una de les nostres grans inquietuds, perquè veiem que és l'emergència més greu que està passant ara mateix al nostre país, és l'accés a l'habitatge. Tenim famílies senceres que estan patint per arribar a final de mes i poder pagar un lloguer que estan absolutament pels núvols. Tenim joves que no es poden emancipar perquè no poden trobar un pis en unes condicions decents que siga assumible pels seus salaris. Tenim hipoteques que han pujat 300 o 400 euros al mes de cop i, per tant, evidentment no podem deixar que això siga la llei de la selva i nosaltres el que estem demanant són polítiques valentes per fer front a l'emergència de l'habitatge. Una de les mesures, que evidentment sabeu que és la regulació dels lloguers de temporada, altra és un pla de xoc antiespeculació, però també tenim una que és important, que és clau, que és bàsica, que és habitatge públic. Sabeu quants habitatges públics ha fet el govern de la Generalitat? Ha acabat el govern de la Generalitat en els últims 10 anys? 559. 559, és que és irrisori. Però si mirem quants ha iniciat el senyor Aragonès en la seva legislatura,
En l'any 22 i 23, quants habitatges públics ha iniciat? 0. I, per tant, pensem que tenim un parc públic d'habitatge que és de l'1,5% i que la mitjana europea és del 16%. N'hi ha alguns, no? Sempre volem ser un país europeu, doncs jo crec que aquí tenim, evidentment, un ampli marge per córrer, no? I, per tant, per què volem, entre altres coses, reformar el sistema de finançament? Doncs per poder pagar la construcció de 250.000 habitatges de lloguer social que costarien 5.000 milions d'euros. Sabem que això no se pot fer ja i d'una, però, evidentment, amb una reforma del sistema de finançament i tenint més recursos, doncs, evidentment, podrien tirar-ho endavant. I, sobretot, jo crec que no és una opció, crec que és una obligació, perquè, a més, hem d'entendre que el dret a l'habitatge és el que et permet, a més, tindre accés a altres drets. Drets com, per exemple, la salut. Com pots tindre salut física o mental si no tens un sostre garantit, no? I, per tant, pensem que és un dret bàsic i que s'ha de garantir. I aquí ho deixo. Gràcies.